I el correfoc, concretament, aquí hi ha diverses teories, però jo m'hi poso bastant de peus, perquè per això deia que ho vaig viure, perquè quan es va recuperar les festes de la Mercè, les festes de la Mercè no és que es recuperessin, sinó que estaven en un moment de decadència absoluta. Eren unes festes franquistes que sortien bandes de música i poca cosa més, i amb l'adveniment de la democràcia, l'any 75-76, va començar es va considerar, i jo hi vaig participar com a assessor dins de l'Ajuntament, a refer tot el que és la celebració i aquesta tradició, no? I fer-la com una festa moderna. Llavors d'aquí va haver-hi un any que es va dir, doncs portarem, que havien vingut, però tenia que buscar referències del 1870, que havia vingut alguna vegada alguna comparsa de diables a Barcelona, no havien vingut després. Van dir, portarem alguns diables de Tarragona. I, clar, va causar una estupefacció brutal, perquè primer es va anunciar poc, perquè de fet era una cosa molt embrionària, i la gent no sabia el que era la gent de Barcelona. I passaven per carrers estrets i es van espantar moltíssim, perquè la gent deia, corre, corre, foc, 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 hi ha foc allí. I sortien pitant tots corrents, diguéssim, no? I aquesta paraula va tenir una gran fortuna, diguéssim, no? Perquè aquest corre, corre, foc, corre, foc, corre, foc, això que va ser el que es deia allí. Després va haver-hi un poeta, amic meu, que es deia Joan Brossa, que ja malauradament ha desaparegut, que aquest va fer un cartell l'any 80 que es deia «Oh, corre foc», fent ironia d'aquest crit popular, diguéssim, no? I a partir d'aquí, el que vulgueu, perquè ara hi ha correfocs a cada cantonada, diguéssim, no?